Què estem fent? Doncs ara mateix farà A què? el barco. Bon dia, avui som a Arenys de Mar, on hem vingut a veure vaixells. Aquí darrere meu tenim la nau Victòria. És una reconstrucció del vaixell original, la nau Victòria, que van fer servir Magallanes i Elcano per fer la primera volta al món en vaixell. És una reconstrucció que es va fer en motiu de l'exposició de Sevilla de l'any 92. I aquí darrere meu tenim el Galeón Andalucía. És una reproducció d'un galeó típic del segle XVII, el segle XVII espanyol, i es va construir finançat pel govern autonòmic d'Andalusia i la Fundació Nau Victòria en motiu de l'exposició de Xangai del 2010. I també el visitarem. Bon dia, avui som al Moll de la Fusta, en el Port de Barcelona, i avui us portem a veure aquesta preciositat d'aquí i aquelles dues de darrere. Per qui no coneix aquesta preciositat, és el Göteborg. És una rèplica d'un vaixell del segle XVIII, del 1738, que es va enfonsar el 1745. I actualment és el vaixell de vela de fusta més gran del món. I diem que és el veler de fusta més gran del món perquè, a diferència dels altres dos vaixells, aquest està construït pràcticament tot de fusta, per tant, requereix un manteniment més exhaustiu. Els altres dos vaixells tenen molta part metàl·lica, en canvi aquest, doncs, no.
Bé, sorprenentment no venim a veure 3 vaixells de vela, sinó que n'estem veient 6. Tenim aquí davant nostre el Santa Eulàlia, que és el que sempre hi ha al port de Barcelona, que està atracant per baixar passatgers. Tenim aquí darrere un petitet que posa Far de Barcelona. Més enllà tenim el Galió Andalusia i el Nau Victòria i al final de tot tenim el Göteborg. I entre els 2 vaixells espanyols i el Göteborg en tenim un de vaixell de vela que es diu el Pasqual Flores, que és del 1917 i acaba d'atracar aquest matí.